Aire d'aquesta nit. Això us doni la bona nit, perquè entre tots aquest l'alegria, l'estrella d'infinit i el perfum del misteri d'aquest dia. Què us puc dir de la nit meravellosa si la veu que es vestia de blanc és igual que neu fosa i en el pit s'hi ha fet negre la sang? Però tens el record d'altres dies, que els teus ulls eren nets, transparents, i tot ple de misteri dormies amb el somni enganxat a les dents. Si el despit que se't menja tu acabes, o somriu en uns paisatges llunyans, veuràs l'àngel tot negre a les ales, amb la cinta de ser a les mans. Si tu lligues de gust, de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, veuràs la bolsa del pessebre, una cimura de fam. Veuràs la muntanya segura, blanca de vents emblanquinats, amb la llum dels teus ulls de criatura completament desempelats. Però si et penses que s'ha l'estrella, no vagis maladrejant. Humiteja't la parpella, amb tres llàgrimes que hi fan. Ajut fins a temps que eres infant. A la palla, a les dents una llesca de pa, i al cor una escorrialla de cançó per mantejar. De tots ells es triava la carn més ben salada i tenia pel jazz les millors pells i fins per la pluja tenia taulada. Si era l'hora d'escorxar, sortia el marinet de rebada. Temps de criatures, la portem penjada al coll. S'hi dibuixen les paraules de la gran desolació. Hi ha respostes desmaiades com les orelles d'un gos i somriures que anuncien la covardia de tots. Escolteu bé la conversa a dins les parets del cor. La sang, una anguila mansa, s'ajut tremolant de por. Quatre gotes de vergonya taquen l'angúnia del front. Escolteu com es barallen el ramadall i els pastors. Guanyar o perdre en la batalla vol dir la vida o la mort. Un arcàngel flamejant pel cel va pregonar. No serà tant! Senyor Cel! Sobre l'espatlla del pastor més valent que faderia el camí de Betlem. L'únic! El vostre! Aquell que cadascú porta les venes encara que no vulgui. No seria igual que aquell camí de la muntanya. Ens ho pagat només perquè el silenci, perquè els ocells, perquè les herbes castes van agafar tots els colors d'un somni. Humans, de sentir aquest xiscle nou de llengua de criatures, de ser igual que la mula i el bou, de ser de fang com les figures que no es mouen ni se'n van,
Ni els importa res de fora perquè tenen al davant la pell nua d'un infant que plora. L'alegria de pensar serenament que de tot el bagatge de la vida, de tot l'orgull passat i present, no hi ha res que ens crida. No hi ha res que ens apagui la set, ni ens ompli la mirada. Ni hi ha res que ens escalfi aquest gran fet de l'ànima descarnant. Procurem ser una mica criadures, amagosint el voladreig d'os, i cridem glòria a Déu a les altures amb aquell to que veien els pastors. I si durant l'any la mesquinesa ens fibla i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser homes de bona voluntat.